Ei, com anem? Avui us explicarem per què Guineu de Ciclocat seria el millor enrutador per moure's en bicicleta per Catalunya. Us diré per què és millor que Google Maps, OSM i tantes altres aplicacions. Ho voleu saber? Doncs estigueu atents a aquest vídeo. Abans que res, la intenció d'aquest vídeo no és criticar l'esforç que han fet altres persones o institucions, ni denunciar ni anar en contra de ningú. Simplement volem donar-vos informació sobre el que hi ha i quins riscos i limitacions comporta utilitzar un o altre programa, perquè pugueu decidir lliurement quina és la millor eina per vosaltres. Dit això, endavant. Sí, he pres una decisió. Aniré amb bici a la feina. Més que res perquè fins que no descobressin la vacuna no mola anar en transport públic. I anar en cotxe és un pal perquè cada cop és més complicat aparcar-lo. Això sí et deixen entrar a la ciutat. A veure, per anar a la feina vaig per aquí... Però és una mica perillós, no? Vull dir, igualment hi ha molts cotxes. El que passa és que inconscientment tenim al cap la xarxa viària principal i aquesta no està pensada per anar amb bici. Està feta a mida del cotxe, amb amplades, pendents, traçats... Perquè el cotxe pot anar a una velocitat que la bici no pot anar. I tots volem anar ràpid, oi? O a casa anirem a 30 km/h tenint 250 cavalls sota el capó? El que fem els ciclistes és buscar els recorreguts que ens donen més seguretat. Pot ser que no sigui el més curt, pot ser una mica més llarg, però que tingui menys desnivell, o menys interseccions, o el recorregut amb menys cotxes que tenen pressa, o el que ens dona més seguretat per circular. No sempre ha de ser el camí més curt. Bueno, vaig a buscar-me la ruta. Aviam, Google Maps. Mira, aquí pots posar-li que vas en bicicleta. Abans d'usar Google Maps, que sàpigues que Google farà servir les teves dades, Bueno, i què? No, res. Google Maps és l'aplicació de mòbil enrutadora més usada del món. Es calcula que, abans del confinament, 1 bilió d'usuaris el feien servir cada mes. Google obté els mapes de diverses fonts, depenent del país. Per exemple, en aquesta vista, el mapa original és de l'Instituto Geográfico Nacional. I després Google, que té uns 7.000 treballadors només dedicats a l'aplicació Google Maps, li posa a sobre més informació, com per exemple casa teva, on treballes, comerços locals, informació del trànsit... Com funciona? Doncs agafes el mòbil, li dius a Google on vius, on treballes i que vas en bici. I Google, el seu algoritme, et calcula la ruta en bicicleta. És a dir, fa servir tots els carrers, camins i carreteres entre casa teva i la feina, treu les autopistes i autovies per on no es pot anar en bicicleta i et calcula la ruta més curta i et dona 2 o 3 alternatives perquè miris quina té menys desnivell. Problemes. Entre 2 pobles tendeix a fer-te anar per la carretera. Per exemple, entre Llinars i Sant Antoni de Vilamajor no et fa anar pel camí ral, que és un camí on pràcticament no hi passen cotxes, sinó que et fa anar per la carretera, que és molt més perillosa, perquè els cotxes poden anar a 90 km/h. O entre Sabadell i Terrassa per la Nacional 150, o a Vallbona, a l'entrada de Barcelona venint pel Vallès. Fins i tot seleccionant bici a Google Maps et portarà per itineraris de cotxe lent, que prioritza la distància mínima, encara que hagis de parar a stops, acedes, semàfors... És a dir, no té en compte que al ciclista li importa mantenir la inèrcia del moviment i no vol anar arrencant i parant. És a dir, Google Maps et portarà per una ruta que és curta, té mínim desnivell, però que pot ser perillosa i que no és fluida o contínua. El que necessitem els ciclistes és saber quins són els itineraris alternatius. Camins fluvials, parcs, zones 30, carrils bici aïllats... i composar una ruta per nosaltres mateixos, perquè l'algoritme de Google peta, no pot assimilar tanta descoordinació d'infraestructures ciclistes. Llavors, si vols fer servir Google Maps tu mateix, et pot calcular una bona ruta, si és curta, si és dins la mateixa ciutat, i si els mapes que li han passat reflexen la realitat. Si no, pots acabar enmig d'una trampa. Per cert, els més aventurers ja haureu vist que el mapa de Google fora d'entorn urbà no està gaire ben acabat. Oi? Conclusió. Google Maps està pensat principalment per anar en cotxe per la xarxa viària bàsica i entorns urbans. Doncs miraré una altra app que m'ha dit un col·lega, Wikiloc. Wikiloc és una aplicació creada el 2006 pel català Jordi Ramot. És una aplicació web gratuïta que permet als usuaris penjar els seus tracks, així com també permet descarregar-se els tracks d'altres usuaris. Tracks? Què és un track?
Això és molt complicat. És una web molt popular entre els excursionistes i els ciclistes de muntanya, sobretot, perquè et permet trobar rutes circulars. Té coses bones com un live tracker o un editor. Has de tenir una mica de paciència editant rutes, perquè només et permet punxar en un radi, no té la funció d'imant sobre les vies del mapa. Però els usuaris pengen sobretot rutes d'oci. Per tant, són rutes molt maques, amb grans paisatges, però que tenen desnivell i són circulars. És a dir, no et serveixen per anar a un lloc. Comences a un lloc i acabes al mateix. A no ser que sigui una col·lecció de tracks tipus Camino de Santiago o GR92, que farien diverses etapes, però potser no van bé les etapes, etc. Tot i que pots seleccionar a quin tipus d'esport pertany la ruta, bici, cavall, 4x4, running, el criteri de dificultat no està unificat. És a dir, el que per una persona pot ser molt fàcil, per una altra pot ser molt difícil, i viceversa. Els tracks no estan polits, o sigui, l'usuari mig de Wikiloc no sap exactament com funciona la tecnologia GPS i no tenen ganes tampoc de compartir dades molt maques, molt polides i molt elaborades i són capaços de penjar-te verdaders nyaps. Normalment això ho evites fixant-te bé amb el número de valoració de l'usuari de Wikiloc, que és com una mena de puntuació o de rànquing que premia si poses fotos, si afegeixes text, si li fiques contingut, vaja. I si l'usuari els penja polits i afegeix informació i tot això, llavors hi haurà més usuaris que es descarregaran rutes d'ell. I si un usuari és més polit, llavors hi haurà més usuaris que es despenjaran rutes d'aquest. És un bon sistema, però si no tens un d'aquests usuaris màgics al teu voltant o amb els mateixos interessos que tu per anar a determinat lloc, doncs et quedes sense ruta de qualitat. La sobreinformació. Aquest és un altre problema. Pugen qualsevol ruta que hagin fet, encara que sigui molt semblant a una altra. O pengen els entrenaments que fan, com si fos una Strava. Interessant, no? Has trobat una ruta a Wikiloc per anar a la feina? No, encara no, però he trobat una ruta per Montserrat que té bona pinta. O sigui que Wikiloc no és un mapa. De fet, veus de fons el mapa de Google, o bé pots canviar-lo pel de OSM. Ara en parlarem de OSM. Wikiloc et mostra els tracks d'usuaris sobre el mapa. Si n'hi ha un que et vagi bé, bingo! Si no, game over. Bueno, doncs un altre col·lega m'ha recomanat OpenStreetMap, que es veu que si el mapa no està bé el pots editar i coses d'aquestes. OpenStreetMap, o OSM. OpenStreetMap és un projecte col·laboratiu per crear un mapa mundial gratuït i editable. És l'alternativa hippie de Google Maps. OpenStreetMap és una organització sense ànim de lucre. Va ser creat per Steve Coast del Regne Unit l'any 2004 com a resposta a l'apropiació dels mapes. Això és el fet que només poguessin utilitzar els mapes certes empreses que compressin els drets. Si algú es curra de catalogar els camins com a ciclables, llavors apareixen en una capa de ciclisme del mapa. Com a exemple, els camins de la col·laboració entre Osona Bici i Ciclocat a Osona. Aquí els podeu veure. El problema és que si el navegador de OSM li dius que vas en bici, simplement no considera els camins que tu has classificat com a millors per anar en bici. De fet, tendeix a portar-te per la carretera, perquè no discrimina les carreteres dels camins preferits per ciclistes. Les carreteres en general tenen traçats que fan reduir les distàncies i els desnivells, en corbes, en ponts. Per tant, si un algoritme calcula el camí més curt o amb menys desnivell, molt probablement et posi per la carretera. Que no està malament, si la carretera és tranquil·la, però hem de tenir en compte que la carretera, malauradament, no està pensada perquè hi circulen bicicletes, de manera segura, i per tant ens estem posant en risc. I això, en el fons, el que fa és dissuadir la mobilitat ciclista. Bueno, doncs buscaré una altra opció. Poso a Google Bike Route Planner, a veure què em surt. D'entrada et sortirà el que tingui el SEO més alt, però bueno. SEO? Què és el SEO? Qui paga surt més amunt. Si poses al Google Bike Route Planner, sortiran resultats de moltes webs per calcular rutes en bici. Tots fan servir un mapa de OSM o de Google per enriquir-lo després amb rutes d'altres usuaris, punts d'interès i així fer el seu propi mapa. Com podeu imaginar, continuem tenint el mateix problema d'arrel, que és intentar posar tots els camins del món en un mapa. Però al final la font de dades del mapa és la mateixa, les administracions públiques que donen la cartografia oficial a Google o bé els de OSM. Per tant, continuem tenint els mateixos problemes. Tendeixen a fer-te anar per carretera i, si arriben a tenir en compte el desnivell, no tenen en compte la fluïdesa de la ruta. Pot funcionar, i a molta gent li funciona, i li resol realment el problema. No dic que no, però es basen en el Big Data. Són empreses que compren i venen dades, també les teves dades, i no els hi surt a compte polir els mapes i ajustar fins l'últim detall, especialment fora del territori urbà. Bueno, llavors, com puc saber la millor ruta? Amb la guineu de Ciclocat! Uf, guineu, que cutre.
I per què és el millor? Seria perquè encara no està fet. Doncs mira, perquè d'entrada, Guineu no usa el mateix mapa que Google Maps o que OSM, sinó que Guineu fa servir el mapa propi de Ciclocat, on només hi surten les vies seleccionades pels nostres xerpes. El que fem a Ciclocat és seleccionar quines vies són realment útils per la mobilitat en bici, per fer una xarxa viària bàsica de mobilitat ciclista, descartant totes les demés. Els tracks estan fets tenint en compte que vas en bici. Per tant, entre dues alternatives, triem la més plana o la que té pendents més suaus. A més, es té en compte la fluïdesa de la ruta. És a dir, es tendeix a utilitzar vies que no tinguin semàfors, que no hagis d'estar arrencant i parant constantment, o que tinguin menys interseccions dins de l'entorn urbà, perquè és on succeeixen la majoria d'accidents entre bici i cotxe. I no només això, sinó que a més, com que està feta per ciclistes, entenem que hi ha diferents perfils i que, per tant, la millor ruta per un pot no ser la millor ruta per un altre. A Ciclocat hem desenvolupat un criteri de nivells que té en compte la dificultat física i la seguretat. Per tant, a Guineu podràs veure si hi ha una ruta prou plana i prou segura per tu, perquè no necessita la mateixa infraestructura ciclista un nen de 6 anys que està començant a pedalar, que una persona que vol anar a la feina en bici o una persona que vol fer una ruta d'oci en el seu temps lliure. A Ciclocat sabem que existeixen diverses maneres d'entendre el ciclisme. D'això tracta la cultura ciclista o la sensibilitat ciclista. Ui, aquesta idea de sensibilitat ciclista i cultura ciclista, no us expliqueu una mica? Realment tu creus que es pot fer un mapa només per ciclistes? Si en el fons sou 4 gats. De fet, a Ciclocat ens hem inspirat en el sistema de xarxa nodal que hi ha a Flandes i a Holanda. Simplement hem afegit els nivells de dificultat perquè estigués reflectit el desnivell, que és molt més important tenir-lo present a Catalunya quan calcules una ruta. En definitiva, la qualitat de la informació que pots trobar a Ciclocat és la millor per moure't en bici. I quan es farà això de la Guineu? Serà gratis, no? Doncs si aconseguim tancar la campanya a Mèxic, esperem tenir la Guineu resolta durant l'estiu del 2020, si tot va bé. I sí, serà gratis, ja que la informació sobre seguretat ciclista entenem que hauria d'estar a l'abast de tothom. Com sabeu, perquè Guineu de Ciclocat sigui una realitat, ens cal el vostre suport. Desenvolupar un programari d'aquestes característiques no és senzill. Requereix feina especialitzada en molts camps, a part de les hores de feina, la dedicació d'un petit equip de persones, els reconeixements del terreny, l'elaboració de tracks, la selecció... Tenim una campanya oberta durant 40 dies per intentar reunir els fons necessaris per tirar endavant aquest projecte. Gràcies per escoltar-nos i salut i pedals!